Entre aquí febrer i aquest novembre, no vull l'enyorança d'ulls immòbils i lentes llàgrimes que necessiten orfeons i corrandes, sinó la duresa del temps que fa navegables els records i desenterra imatges. No vull la degotejant enyorança que plany un sostre, renova el gust d'oblidades farines i desvetja l'ombra d'una flor en un rostre, sinó el crit al cel fluvial, vigòria del vol de la meva sang sense diàleg, zenit del meu cor i de les meves marxes mudables. Ets tu, pàtria, que tant se t'ha estimat flautejant. Què faig aquí? Fugitiu de tota arribada, assetjat per les atlètiques aromes dins les tardes de cavalls i arquiris. També sabria plorar-te, sanglotar damunt les mans estimades que també duen anells nòmades. Plor i sanglot potser, però l'enyorança, no. Com podria enyorar-te si no t'has després de mi? Tu ets la terra, l'arbre, el foc. Invenciblement s'ha d'anar aixecant el so de la teva caiguda, el violat peix jove de les teves llibertats ha de brotar dels cims, sota els arcs de l'alba nova. Jo també visc per l'entrada lluminosa dels teus ocells, els graners del futur, per la resurrecció exacta de la teva veu entre les escumes.